Vot iniciativa. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, jo la veritat és que quan escolte per part del Partit Popular código m'assuste, perquè si el código de buenas prácticas bancàries és igual d'eficaç que el codi ètic del Partit Popular, m'assuste. Si no, mire vostè el senyor Carlos Fabra. Vostè diu que han inventat la pólvora i que sou els primers que heu ficat la dació en pago damunt la taula. Això ja existia, perquè lògicament si el client arriba a un acord voluntari amb el banc, un govern no pot dir no, si el client i l'home del banc volen arribar a un acord, no els deixem, ha de pagar. Això no ho feia cap govern, per tant, no han inventat absolutament res. És cert, heu sigut hàbils i ho heu ficat per escrit. Felicitats. Però vostès no han presentat cap solució, perquè la solució l'he dit jo, i tampoc l'he inventada jo, lògicament, és la dació en pagament. És a dir, que la gent que no pot fer front a les seues hipoteques, tornant, no tinga que perdre la casa i després continuar pagant. Vostès saben això el que significa? Que aquesta família no tornarà a alçar cap en la vida, perquè no podrà aconseguir mai més... Imagineu-vos, no? Tiren a la gent fora, continuen pagant aquesta hipoteca que no poden pagar i per això l'han tirada fora. Com tenen diners per llogar la segona vivenda si no poden pagar la primera? Lògicament és un tema que ens preocupa, però vostè diu que li diem que les seues mocions són demagògiques. Les mocions no són demagògiques, els demagògics són vostès, és a dir, els que diuen això i quan governaven no feu autènticament res. Per què? Perquè vostès, i per cert, és una moció que m'agrada perquè veig que han estudiat els 4 programes del quadripartit que vostès diuen i que ara s'estan ficant en pràctica. Quan governaven això no ho feien, vostès no potenciaven absolutament res el lloguer perquè els interessava que continuaren construint, que se continuaren comprant pisos a preus desorbitats i així pagar aquest IBI tan desorbitat que tenien i poder construir grans biblioteques, aquestes places i tot això, perquè era el que els agradava, era el que els agradava. I miren, una mesura per a no perdre les cases és que quan arribi el rebut de l'IBI a casa no haurà pujat aquest any. I no haurà pujat aquest any per primera vegada, després de moltíssims anys. I això tampoc ho van fer vostès. La veritat és que vostès ara diuen tot allò que no feien. I això és el que és demagògic. Demagògic, lògicament, no és crear una borsa de vivendes socials. Això estem tots a favor. El que és demagògic és quan vostès governaven no ho feu. És més, pujàveu l'IBI perquè la gent s'asfixiara més. Però no passa res perquè ho fem tot bonico per lluir i no ha que sofrir. Ara, que vostès estan a l'oposició, ara tenen aquestes idees. La veritat és que m'hagueren agradat escoltar-les fa escassament un any, però ahir no les escoltàvem. Així que, lògicament, des d'Iniciativa votem que no, perquè considerem que el Partit Popular no pot ara presentar això, i enteneu-me, no pot des del punt de vista ètic i polític. Lògicament podeu fer el que us doni la gana, faltaria. Nosaltres simplement mostrar un cop més la nostra solidaritat en les plataformes d'afectats i estar al costat d'aquestes famílies. Moltíssimes gràcies.